i feina frenètica dels llibreters de l'arxipèlag, de les llibreries de les illes, per enllestir els materials que trauran demà als carrers per celebrar el Dia del Llibre. En aquesta llibreria de Palma, per exemple, calculen que duran el seu estant exterior més de 3.000 volums diferents amb els quals volen conquistar els lectors. Per cert, que acabàvem de saber que l'escriptor mallorquí Sebastià Perelló ha estat guardonat per la seva novel·la Veus al ras, amb el Premi de Narrativa de la Crítica 2016 en Llengua Catalana. Això un dia abans que Sant Jordi torni a convertir els carrers de les ciutats i dels pobles de les illes en un aparador de les novetats editorials i dels clàssics de la lectura. Avui han recollit diverses propostes, des de la novel·la, la història, la poesia i també els llibres de divulgació científica. 4 anys ha estat l'escriptor Miquel Mas a escriure Llums de tardor, novel·la històrica de 420 pàgines en què el lector trobarà la veritat bona i dolenta sobre la figura de Joan Marc, sobretot també les vivències i els amors del grup d'amics de Martí Torrandell, personatge fictici de la Mallorca de principi del segle XX, amb el qual el Premi Ciutat de Palma 2007 vol retre homenatge a la classe treballadora. Hi ha una cosa important. Vull descriure la història d'aquesta gent, de la classe obrera, concretament els estibadors del moll, que eren la gent més conflictiva de l'època, feien vagues quan no feien els altres sectors, eren molt arriscats. El barceloní resident a Menorca, Josep Masanés, proposa 36 poemes que transiten des de l'oníric a la tendresa o la ciència-ficció. L'obra de poesia Radiació de Fons va editar-se al març i acaba de guanyar l'edició 52 del Premi de Poesia Benet Ribas. Escriure uns poemes que fossin entenedors, que fossin directes, que apel·lessin a la bellesa, que fossin visuals, imaginatius i que interroguessin el lector. L'eivissenc Jordi Pereira respon amb el seu llibre Les quatre fuerzas que rigen el universo preguntes com per què es veu sempre la mateixa cara de la Lluna. També recull altres propostes a qüestions que rep a l'exitós blog cienciadesofà.com, que actualment té 200.000 seguidors. I sí, vaig decidir parlar sobre això perquè encara que te facis una idea molt general de com funciona cada una d'aquestes forces, ja te serveix per entendre més o menys bé com funciona l'univers o la major part de l'univers. Propostes de lectura que ens arriben d'estar totes les illes de l'arxipèlag i amb les quals podem celebrar com cal el Dia del Llibre.